què tal? Molt bona nit. L'Hospital de Terrassa és el primer i de moment l'únic de Catalunya que pot registrar nadons al registre civil, estalviant el tràmit als pares. Així ho ha decidit el Ministeri de Justícia. Segons funcioni la prova, el procediment s'anirà implementant a la resta de centres catalans. Us ho expliquem en uns moments, abans altres titulars, al sumari. En marxa la novena marató de donació de sang que s'allargarà fins dissabte. La iniciativa pretén captar nous i joves donants i batre el rècord de 368 donacions de l'anterior edició. Un conveni amb l'Ajuntament facilita als fusters l'aparcament en zona blava. També podran accedir lliurement a la deixalleria i desar el mobiliari vell dels clients de forma gratuïta. El Club Natació Terrassa perd davant el Club Natació Sabadell a la segona jornada de la Lliga a la Divisió d'Honor Femenina de Waterpolo. És la segona derrota de l'equip de Xavi Pérez. L'Institut Blanchard convoca el concurs tal com sents per a professors en actiu. Els treballs presentats han de ser contes inèdits de temàtica lliure i d'una extensió de 3 a 5 pàgines. Els pares dels nadons que neixin a l'Hospital de Terrassa ja no hauran de córrer a escriure el seu fill al registre civil. Segons la legislació, s'ha de fer en el termini de 8 dies des de la data del naixement. Ara, però, el mateix hospital ho podrà fer. El de Terrassa és l'únic de Catalunya que, de moment, està autoritzat. El Marc Escudero és el primer nadó de Catalunya que ha estat inscrit al registre civil des del mateix hospital on ha nascut. Ho ha fet a l'Hospital de Terrassa, el centre sanitari català triat pel Ministeri de Justícia per dur a terme aquesta prova pilot que pretén facilitar i agilitzar aquest tràmit burocràtic. Així doncs, els pares ja no cal que vagin a correcuit al jutjat. D'aquesta manera, és el mateix personal de l'hospital qui recull les dades dels pares i del nadó i mitjançant un programa facilitat pel Ministeri les introdueixen al registre. La càrrega burocràtica per l'hospital és mínima. Això consisteix en, en escanejar la documentació, més, en els casos més habituals sol ser el DNI i el llibre de família, més el certificat de naixement que nosaltres ja matem aquí mateix. Això ho escanegem, entrem tota la informació dels pares i del nadó i ho enviem a, a través de l'aplicació web. Aquesta aplicació web ens dona un justificant, que és el que els pares tenen conforme hem fet la gestió correctament, i al cap d'uns dies reben a casa o bé per correu postal o bé per correu electrònic el certificat d'inscripció al registre civil del seu fill o filla. El Marc va néixer dimarts i els pares han preferit esperar a dijous per fer el registre, sabent que a l'Hospital de Terrassa entraria en funcionament aquesta prova pilot. És un estalvi de temps, en uns dies ja de per si prou atrafegats. Estava pensant ja en, en que tenia que anar al, al, al jutjat no? d'aquí de Terrassa pel registre i, i, no sabia quan anar, que, quina documentació havia que, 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 que portar i bueno, aquí m'ho han, han, han fet molt bé. Eh, m'han dit el que tenia que, que, que portar, m'han eh, el, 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 formulari sí. i, i, ja està, és molt fàcil. Sí. Hi ha alguns casos en els que el registre no es podrà fer des del mateix hospital, com per exemple en el cas que els pares siguin menors. En funció de com vagi aquesta prova, el procediment s'anirà implementant a la resta de centres hospitalaris de Catalunya. Ja és en marxa la novena edició de la marató de donació de sang que s'allargarà fins dissabte. En les primeres hores de la primera jornada s'ha registrat prop d'una vintena de donacions. La iniciativa pretén captar nous i joves donants i va el rècord de participació de l'anterior edició. 18 donacions registrades al marcador entre les 9 i les 11 del matí en aquesta primera jornada de la novena marató de donació de sang. Professors, treballadors i alumnes de l'autoescola Mata de Pere són alguns dels primers donants que s'han acostat fins a les instal·lacions del Banc de Sang a la plaça del doctor Robert totalment sensibilitzats. I degut als accidents doncs, intentem conscienciar als alumnes no? que, que, bueno, que vinguin i que això és una iniciativa important no? perquè, no, perquè realment manca molta sang. La campanya està oberta fins dissabte i porta per eslògan «Us cedim el testimoni». Està organitzada pel Banc de Sang i Teixits, l'Ajuntament, l'Associació de Donants de Sang del Vallès Occidental i la Mutua. D'una manera festiva, la Marató pretén captar nous i joves donants i batre el rècord de participació de l'anterior edició, que es va situar en 368 donacions. La nostra esprit en aquesta marató és també assolir una xifra una mica més gran i a més a més doncs, motivar a nous donants que vinguin i comencin la seva donació, sobretot gent jove que comenci doncs, a donar sang i vegi doncs, que no costa res, són pocs minuts i que doncs, fa molts beneficis. La marató vol conscienciar la població sobre la importància que té aquest gest altruista per salvar vides. Cada dia calen 1.000 donacions a Catalunya per atendre les necessitats dels malalts. Entre les activitats paral·leles programades per a dijous, divendres i dissabte, destaquen degustacions de fruita fresca i de iogurts i d'altres refrigeris, gentilesa, d'ameller i la fageda, i actuacions de cant coral, dansa i country i de grups de cultura popular. Aquests actes comptaran amb el suport dels alumnes de l'Escola Tecnos i de l'Institut Cavall Bernat i se celebraran a la plaça del doctor Robert i al passeig Comte de Gara. Entre tots els donants dels tres dies es sortejaran diversos obsequis. Es pot reservar hora a través del web donasang.gencat.cat. L'Ajuntament unificarà els serveis a l'habitatge per optimitzar recursos i millorar la gestió. La idea és unificar aquest servei en el qual hi treballen unes 19 persones. Aquestes també gestionen lloguers, mediació o habitatge social des de la seu de la plaça dels Països Catalans. L'Ajuntament fusionarà aquells serveis d'urbanisme i d'afers socials que tinguin relació amb l'accés a l'habitatge per millorar l'eficàcia i optimitzar tots els recursos al voltant dels pisos que gestiona la Societat Municipal de l'Habitatge. En l'actualitat, el servei d'habitatge de l'Ajuntament té una llista de 900 famílies amb necessitats urgents de trobar un pis, ja sigui per una mala situació temporal, com un desnonament, o perquè es trobin en risc d'exclusió social. Aquest dimecres, la tercera sessió de la Comissió Informativa de Societats Municipals ha tractat per segona vegada la gestió de la Societat Municipal d'Habitatge amb una visita a una part de les instal·lacions del carrer Pantà. La idea és unificar aquest servei en el qual treballen una vintena de persones amb els que també gestionen lloguers, mediació o habitatge social, des de la seu de la plaça dels Països Catalans. Els representants de Terrassa en Comú i la CUP han preguntat per les principals línies polítiques pel que fa a l'habitatge en aquest mandat i si ja s'aplicaven les dues mocions aprovades en l'últim ple per facilitar l'accés a l'habitatge a Terrassa. La regidora d'Habitatge i Mediació Comunitària, Lluïsa Melgares, ha dit que l'objectiu final és que tothom disposi d'un habitatge amb serveis bàsics i que pugui pagar-lo. D'altra banda, l'oposició també ha criticat que s'augmentin els càrrecs directius mentre falta personal per a la gestió diària. A partir d'ara, els fusters de Terrassa poden i tenen més fàcil aparcar a la zona blava i també a la deixalleria. Ha estat gràcies a un conveni signat amb l'Ajuntament per incentivar l'activitat econòmica. Si funciona bé, s'estendrà a d'altres professionals. Des d'ara, els associats del Gremi de la Fusta ho tindran més fàcil per aparcar el seu vehicle mentre treballen fora del taller. Serà gràcies a un conveni amb l'Ajuntament de Terrassa per facilitar la feina d'aquest col·lectiu professional i que fa referència a la zona blava i a les deixalleries municipals. D'una banda, permetrà que els fusters es despreocupin de la penalització de la zona blava per accedir al temps màxim d'estacionament quan estiguin treballant a domicilis particulars. Hauríem de deixar el càrrega, el càrrega i descàrrega, que ens permet només mitja hora, o a la zona blava en el límit establert. I havíem d'estar pendents, pujant, baixant, i cada associat del Gremi de la Fusta tindrem un, una targeta que l'haurem de posar en el, en el vehicle i podrem treure dos, dos o tres tiquets i, la, i cada hora anirà, anirà augmentant. O sigui que es podran sumar totes les hores de tots els tiquets. D'altra banda, els fusters agremiats podran accedir lliurement a la deixalleria i desar el mobiliari vell dels clients de forma gratuïta, no com fins ara que havien de pagar per pes. L'Ajuntament ha impulsat aquest conveni a petició del Gremi i amb la voluntat de dinamitzar l'activitat econòmica a la ciutat. Per aquest motiu, l'objectiu és estendre'l a d'altres col·lectius. Si el resultat és positiu, s'haurà d'acabar expandint a tots aquells professionals que tinguin unes similituds. Estem parlant de persones doncs, que arriben, deixen una furgoneta, mullen un de càrrega-descàrrega i la seva feina de muntatge pot durar una hora i mitja, dues, tres, i per tant superar amb escreix el límit que hi ha a la càrrega però això no només són els fusters, qualsevol professional que estigui dintre d'aquestes eh, vies doncs ha de tenir aquest dret. El conveni funcionarà fins a finals d'any com a prova pilot. Després s'analitzaran els resultats per tal que se'n puguin beneficiar la resta de professionals. No deixem l'àmbit econòmic perquè la Cambra de Comerç ha organitzat avui la setena jornada d'emprenedoria a Sant Cugat del Vallès. La cuina i el sector de la restauració han estat els protagonistes d'una trobada que ha comptat amb Carme Ruscalleda com a ponent de luxe. 800 emprenedors i empresaris s'han reunit aquest dijous al Teatre Auditori de Sant Cuat del Vallès en la setena jornada d'emprenedoria centrada en guany en la cuina i en la importància de cuina i treballar a fons dels projectes empresarials. El món de la cuina reuneix una mica tots els ingredients no, en aquests moments perquè hi ha una gran innovació, hi ha grans cuiners emprenedors que estan fent grans tasques de dinamització del sector, no només de la restauració sinó de l'hostaleria en general i això està contribuint també a donar idees per a altres sectors. L'acte organitzat per la Cambra de Comerç de Terrassa ha tingut una ponència central a càrrec de la xef Carme Ruscalleda, que ha exposat el valor d'innovar sense perdre la qualitat i pensant sempre en el consumidor. S'ha de dedicar a la cuina el temps que mereix. Hi ha coses que són molt ràpides i a cop hi ha coses que mereixen un, un confit lent. El que sí que s'ha de fer a la cuina tant a la ràpida com a la lenta és posar-hi atenció, no baixar la guàrdia, ser molt autocrític i saber que demà ho faràs millor si avui has treballat sense temps trampes. Per Sant Cugat, acollir esdeveniments d'aquest caire serveixen per posicionar la ciutat i ajuda a crear més i millors sinergies entre l'administració pública, les empreses privades i el món universitari. Jo crec que estem consolidant el que és, avui per avui, la segona gran trobada en l'àmbit de l'emprenedoria del país. Eh? I això no és poca cosa. Eh? I que encara tenim molt marge de creixement i així ho, ho anirem fent, perquè doncs, realment són qüestions que t'ajuden a posicionar-te i, i que aporten al territori. La jornada ha ofert també conferències de representants d'empreses com Europasti, Fitrabic i Casa Matller, que han exposat als assistents les seves experiències empresarials. Avui comencem el bloc esportiu parlant de Waterpolo, Waterpolo femení. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. I amb un partit doncs, que tenia... estava clar, no?, qui seria el vencedor. No, quan parlem del Sabadell, que ha sigut extrapolem el waterpolo masculí del Barceloneta, no hi ha rival i, i de fet està de guanyar-ho tot un altre cop a nivell estatal i català. Bona nit, no hi van haver sorpreses ahir en el partit avançat de la segona jornada de la divisió d'honor femenina de Waterpolo. El Sabadell, l'actual campió, va ser superior al Terrassa, tot i que les de Nani Guiu no van aconseguir marxar en el marcador fins al segon temps. El Club Natació Terrassa ha sumat aquest dimecres al vespre a la segona derrota a la divisió d'honor femenina de Waterpolo. Després de caure contra el campió, el Club Natació Sabadell, a l'àrea olímpica en partit avançat de la segona jornada. Tot i el resultat final, 4-23 no ha estat fins al segon temps, quan les de Nani Guiu han pogut superar amb comoditat un rival molt combatiu i que no ha pogut comptar un partit més amb la boia internacional Paula Leitón, lesionada en un turmell i és que al final del primer quart, 2 a 3, no reflexava la diferència que hi ha actualment entre totes dues plantilles. Olga Descalzi i Anna Roldan han equilibrat per dos cops l'avantatge d'un gol que havien agafat les sabadellenques en els primers minuts. Maika Garcia, en els darrers segons d'aquest període, ha tornat a posar per davant el Sabadell. El seu tècnic, però, no li agradava el partit, ha mogut tota la banqueta i en el segon quart les visitants han clavat un parcial de 0 a 4. El marcador al descans era de 2 a 7. Els dos últims quarts han estat un monòleg de les campiones que han asfixiat en defensa l'equip de Xavi Pérez. A més, les seves ràpides transicions en atac han permès fer dos parcials contundents, 2 a 8, fins a inflar el marcador final. Tot i això, les sensacions dels dos entrenadors eren ben diferents a l'acabar el partit. Sí que hem fet un, un, una gran primera part, però jo em quedaria més en la, en la, no, no tant amb el, el marcador, que pot ser molt maco no? acabar 2-2 o 2-3 com, com hem acabat, però sobretot amb la, amb, la intensitat i amb, les, i amb les ganes, perquè això és el que nosaltres com a equip ens farà créixer. Tal com hem sortit del primer quart, jo diria que és de lo pitjor que hem fet amb molt de temps. Va, i tenir que canviar de cop a totes les jugadores, perquè em semblava que no estàvem fent les coses com, com cal, però és que les altres tampoc, i ha sigut a partir del segon quart que hem començat a funcionar. Llavors, bueno, és una que ens hem de, de plantejar. Podem anar molt carregats, però no fer les coses tan malament com al principi. Després de Mataró i de Sabadell, nou compromís de màxima exigència per al Club Natació Terrassa. Serà a la tercera jornada, el proper dissabte 24 d'octubre, a la piscina del Club Natació Sant Andreu. No deixem el Badalpolo ni el Club Natació Terrassa perquè dos dels integrants de l'equip masculí han estat convocats amb la selecció espanyola absoluta per participar a la primera jornada de la Lliga Mundial són l'Egarenc, Ricard Alarcón i el porter Iñaki Aguilar, que formen part de la llista de 13 jugadors elaborada pel seleccionador Gadi Hernández. A Espanya debutarà en aquesta competició a Montenegro el proper dimarts. La selecció espanyola, enquadrada al grup B, també té com a rival Sèrbia i França. La Lliga Mundial servirà a l'equip espanyol per preparar l'europeu de Belgrat del proper mes de gener. Catalunya ja prepara el campionat del món de Corbol. El combinat entrenat per Rosendo García, amb un clac senegarenc, va disputar un doble partit amistós amb el campió del món Holanda. El Mundial es jugarà a Bèlgica entre el 30 d'octubre i el 8 de novembre. La selecció catalana de Corbol ja està immersa en la preparació per al Mundial de Bèlgica, que arrenca el 30 d'octubre. Aquest passat cap de setmana va disputar un doble partit amistós contra la vuit vegades campiona del món, Holanda. Sens dubte, el rival de major entitat per poder preparar de la millor manera possible aquest campionat i fer de nou un gran paper. Fa quatre anys, a la Xina, Catalunya va finalitzar en una meritòria quarta posició. Sempre que competeixes amb, amb gent de més nivell que tu, són els actuals campions de, del món i de tot, doncs això sempre t'aporta que tu has de millorar. O sigui a l'hora de competir, quan competeixes amb gent de més nivell, això t'aporta que tu has de donar sempre una miqueta més. Llavors, és un, bueno, de cara a la preparació, és un, és un test eh, molt bo. És un test molt bo, doncs, sobretot de cara al primer partit del Mundial, el que ens trobarem i possible, possiblement el difícil que podrà ser. El combinat de Rosendo García, amb una clara presència de jugadors i jugadores de Terrassa, no va tenir cap opció per competir davant d'Holanda dissabte va perdre per un clàssic 16 a 40, mentre que en l'enfrontament de diumenge a Castellbisbal el resultat va ser de 14 a 26. Per al Mundial, Catalunya ja haurà disputat més partits d'entrenament i estarà més preparada per afrontar el Mundial. Els seus rivals al grup C són Hong Kong, Polònia i Xina Taipei, aquest últim el seu primer i més difícil adversari. Enfrontem amb molta, amb molta il·lusió, amb moltes ganes de millorar eh, posicions de l'europeu i del mundial anterior, encara que sabem que serà molt, molt difícil, però en realitat amb moltes ganes, de, sobretot de competir, de jugar bé i portar-nos molt bones sensacions de, del nostre lloc. Només els dos primers de cada grup tindran opcions de lluitar per les medalles al Mundial, que finalitza el 8 de novembre. Aquest dissabte arrenquen els jocs esportius escolars en la modalitat d'esports d'equip. Aquest curs, però, la gran novetat serà el nou model d'esport escolar que posa en marxa el Consell esportiu del Vallès Occidental Terrassa. Els valors educatius tindran molt a veure, un treball que ha de ser col·lectiu per part de tots els agents implicats. Aquest dissabte arrenca una nova edició dels Jocs Esportius Escolars organitzat pel Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa. Serà en la modalitat d'esports d'equips, com per exemple el bàsquet, el futbol set o el voleibol, entre d'altres disciplines. Després d'uns anys difícils per la crisi econòmica, on el Consell ha hagut de fer mans i mànigues per mantenir el nombre d'inscrits i de participacions, aquest curs es preveu un augment de la seva activitat. De fet, hi ha 40 equips més que la temporada passada i tot apunta que se superaran les 17.000 participacions de nois i noies d'entre entre 6 i 18 anys de Terrassa i de la comarca que practicaran algunes de les 19 modalitats que s'oferten. La gran novetat d'aquest curs, però, és l'aposta del Consell Esportiu per un nou model d'esport escolar. Seguint les directrius del Consell Català de l'Esport, durant el curs es posarà en marxa el programa En Volem 5, una eina en què els diferents agents implicats en un partit, jugadors, entrenadors, àrbitres o tutors de joc, i fins i tot el públic, hauran de puntuar el comportament, l'actitud o el respecte cap als demés. El que busquem és que realment, eh, per una banda, es visualitzin aquests valors i que la gent en sigui més conscient, però per norma no es perdran aquests, vull dir, no, no afectarà la classificació. I si realment hi ha una, una afectació en la classificació, serà perquè eh, algú doncs, o, o en alguna situació ha sigut conflictiva. Ens ha costat molt arribar aquí, però ens l'hem cregut molt, hem fet moltes variacions per, per, per intentar adaptar-lo i que surti tot bé, evidentment faltaran les proves, però estem superil·lusionats. Crec que en aquest sentit el Consell ha fet un esforç molt important, eh, un pas endavant, que ofereix un servei de qualitat a la ciutadania, que utilitza l'esport com a mitjà per incidir en el benestar, en la salut i un munt de competències, és un programa que també estableix les bases eh, perquè l'esport sigui un hàbit que ens ha d'acompanyar durant, tota, tot, durant tota la vida. L'objectiu no és un altre que formar aquell jove esportista també com a persona lluny de la competitivitat que actualment té l'esport. Doncs Molt a tenir en compte, Laura, aquesta notícia sobre els valors en l'esport, sobretot en l'esport de base, i aquí tots hi hem de sumar, eh? Començant pels pares, que anem a veure els nostres fills a les pistes i als camps de futbol, eh? I tant. Hem de donar exemples. Hem de donar exemples, i tant. Doncs gràcies, Joan. Demà més coses. Demà més coses. Bona nit. Adéu, bona nit. Bona nit. El Consell Interreligiós de Terrassa està d'aniversari. Celebra els cinc anys de la seva existència amb la incorporació del Jesucrist dels darrers dies. La Masia Freixa ha acollit la celebració amb uns parlaments institucionals que han destacat el paper del Consell per al foment de la diversitat, el diàleg i la convivència. El Consell Interreligiós de Terrassa ha celebrat el cinquè aniversari amb la incorporació de l'Església de Jesucrist dels Sants dels darrers dies com la cinquena religió de la ciutat amb representació a l'organisme. En un acte, a la Masia Freixa, conduït pel fins ara president Josep Esplugues, de la religió catòlica, hi han participat alguns dels fundadors del Consell, com ara el regidor d'Esquerra Isaac Albert o l'exalcalde de Terrassa Pere Navarro. També hi ha participat la síndica de Greuges Isabel Marquès. En els parlaments institucionals s'ha destacat el paper del Consell per al foment de la diversitat, el diàleg i la convivència, tres dels conceptes més repetits. Ens preocupa i ens ocupa seguir treballant perquè la llibertat religiosa sigui, de debò, cada dia més un fet, que no es quedi en unes declaracions que estan recollides en les lleis, sinó que sigui de debò cada dia més una realitat. I l'altre aspecte que ens ocupa és el de la diversitat. La llibertat i la democràcia, que formen part essencial o haurien de formar part essencial dels valors de la nostra societat, sempre fan aflorar la diversitat. I és justament aquesta diversitat, que hem anat comentant al llarg d'aquest vespre, és el que fa que assolim una societat més justa, més rica, més forta, més pacífica. Un audiovisual ha fet un repàs a les principals activitats del Consell en els últims cinc anys. El Consell Interreligiós destaca pels seus pronunciaments i per la divulgació de les diverses religions, celebracions de pregàries conjuntes i de la Setmana de l'Harmonia Interconfessional, promoguda per l'ONU. A banda de la incorporació de l'Església de Jesucrist dels Sants dels darrers dies, formen part del Consell l'Església Catòlica, el Consell Evangèlic de Catalunya, la Comunitat Baha'i i la Comunitat Musulmana. Els seus objectius són defensar la llibertat religiosa, garantir el respecte a les creences i col·laborar per a la pau social, facilitar la convivència i mediar en possibles conflictes, entre altres. L'Institut Blanxar ha tornat a convocar el concurs literari tal com Sents destinat a professors en actiu. Poden participar-hi mestres de l'escola tant pública com privada i dels àmbits infantil, primari, secundari, escoles d'adults i escoles oficials d'idiomes en actiu durant aquest curs. L'Institut Blanxar ja ha convocat la quarta edició del concurs literari tal com sents per a professors en actiu. Es tracta d'un concurs gens habitual, ja que normalment els alumnes són els destinataris d'aquest tipus de convocatòries en l'àmbit acadèmic. Al tal com sents, poden participar-hi mestres de l'escola, tant pública com privada, i dels àmbits infantil, primari i secundari, escoles d'adults i escoles oficials d'idiomes en actiu aquest curs. El professorat actual de l'Institut Blanchard en queda exclòs. Els treballs presentats han de ser contes inèdits, de temàtica lliure, escrits en català o en castellà, i d'una extensió d'entre 3 i 5 pàgines. El termini per presentar originals acaba l'11 de març i el veredicte es farà públic a principis de maig. També per aquestes dates es publicarà el llibre Persecució i altres contes, que recull els 17 contes seleccionats en l'edició de l'any passat. Aquest mes d'octubre han començat les visites que algunes de les escoles de Terrassa fan a les instal·lacions de Canal Terrassa i la Ràdio Municipal. Es tracta d'una activitat contemplada en el programa del present curs dels serveis d'educació de l'Ajuntament de Terrassa. Aquest dijous els hi ha tocat el torn als alumnes de cinquè de primària de l'escola Font de l'Alba, els quals han pogut viure i conèixer de primera mà les nostres instal·lacions i de com es fa un programa de televisió o de ràdio. Amb imatges d'aquesta visita escolar ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través de les xarxes socials. Facebook, Twitter i Instagram. Gràcies per la vostra atenció i fins demà. Que vagi bé. Bona nit.